Gràcies. President del Comitè de Govern, president Dineca, membres de la mesa, companys i companyes de partit. És una satisfacció un any més acollir a comarques gironines, en concret a Platja d'Aro, i aquest any més, perquè tornem a tenir l'alcalde, acollir de nou a l'escola d'estiu Carrasco i Formiguera. Arriba l'estiu, arriba un moment de descans, però el nostre partit no descuidem la formació. I no la descuidem en temes que són d'interès. No és una escola d'estiu teòrica. Si l'any passat parlàvem de l'economia social de mercat, aquest any és el tema de l'Alzheimer i les polítiques públiques al servei del país. El tema de l'Alzheimer, un tema que és real, un tema que segurament a mi, personalment com a metge, m'interessa, però sobretot a tots ens interessa, per coneguts, per familiars, acostar-nos a aquesta realitat i ser conscients del que representa, doncs és molt important. Per un costat, un tema social, un tema mèdic, però un tema que afecta moltíssimes famílies. I per altra banda, quan hi ha més discussió sobre què fem els polítics, com ho fem, doncs nosaltres parlem de polítiques públiques al servei del país. Són temes que interessen, no són temes teòrics i són temes actuals. És una escola d'estiu que toca de peus a terra. Per tant, meu agraïment al partit i a la Ineca per voler escollir un cop més comarques gironines i moltes gràcies a tots per seguir.